Mireu, des de ben jove, ma mare em va obrir un compte amb una caixa del meu poble en la que m'ingressava 1.000 pessetes cada setmana per a que quan arribarà el moment en què jo poguera ser responsable dels meus diners tinguera ahí uns estalvis, no? I ho feia perquè, com fa tot el món, als barris, als pobles, a les ciutats, invertissin els diners, clavin els diners allà on confien, no? I la gent dels pobles confiava molt en les caixes. Per què? Perquè els diners que posem en les caixes, dels beneficis que la caixa trau, no només crea llocs de treball, sinó que a banda ho invertir o reinvertien en els mateixos pobles, en els barris, en les associacions veïnals, en el teixit social dels pobles. I el que ha passat és que una panda de corruptes polítics col·locats ahí per a buscar la seva jubilació daurada han acabat amb tot aquest model. Han arruïnat les nostres caixes i ens han portat a la ruïna per a poder-les vendre, per a poder-les donar com un regal als grans bancs, a BBA, a Santander i altres, a canvi de què? Què han fet amb els nostres diners? Què han fet amb els nostres estalvis? Algunes caixes han deixat d'estar al servei de les persones per a passar a aprofitar-se d'elles. I jo per ahir no passe.